L'Albert Roig i en Tomeu Martí han presentat Món Rural Masies de Molins de Rei, a la Peni, un documental que és la continuació de la projecció de 30 minuts que ja es va presentar a la Sala Gòtica, un film que dona llum a 9 anys de treball i investigació. És precisament un documental fet pensant en què quedi una memòria. Les masies estan canviant molt, n'hi ha que desapareixen, altres desapareixen amb la funció de masia i el que creiem convenient que quedi un record per la generació futura, no dir les generacions futures, que seria molt. Però és necessari que la gent sàpiga moltes coses d'on han vingut. Llavors, parlem de les masies que hi ha i d'alguna que ha desaparegut però que donen nom a una zona o a algun fet. Un documental que dona una visió actual de la situació de les masies, com s'han reconvertit i de com hi viu la gent. Tot això amb l'objectiu de conèixer la història rural, recuperar la memòria històrica i mantenir-la viva. Això va néixer la idea el 2009-2010, que jo tenia ganes de fer un documental sobre alguna de Molins de Rei, i vaig anar a parlar amb la Maria Eugènia Ripoll, al qual, parlant, va sortir el tema de les masies, una cosa que jo ja portava també al cap, i llavors vaig dir-li a veure quina persona podria ajudar-me en aquest fet a nivell històric i de guió. I llavors ell em va dir, mira, el Tomeu fa molts anys que ja ens coneixem de joves, i vaig dir, perfecte. I així, doncs res, ens vam posar d'acord i a treballar i a investigar i a buscar dades, i ell, que li agrada molt la història, i a més sap molt, va anar sortint un guió. Els autors han volgut destacar que els molinencs es poden sorprendre molt amb aquest documental, ja que descobriran la relació entre algunes masies i barris. Hi ha noms que corren a Molins de Rei des de fa molts anys i que potser no sabrien si no entenen lo de les masies, doncs perquè, sobretot en el cas d'un mas que en parlem i no existeix actualment, que és Mas Bonet, que ha donat nom a l'actual barri de la Riera de Bonet, per exemple. Hi ha altres casos, per exemple, posem un mas de Sant Bartomeu, els mas de Sant Bartomeu, que avui dia la gent ho coneix com la Casona, però que va ser un mas en el seu moment molt gran, agafava pràcticament totes les cases actuals de Sant Bartomeu i amb terreno arribava fins pràcticament als ponts de Can Baruta. Han estat molts anys d'investigació que no han estat fàcils perquè disposaven de molt material documental però poc material gràfic. Tot i així, la projecció ha estat un èxit amb la Peni plena de gom a gom. Carla Ros i Maria Eugènia Ripoll han estat els encarregats de conduir l'acte.